Torna a Línia Directa amb l'alcaldessa el proper dilluns 1 de desembre a les 8 del vespre. En directe des dels nostres estudis, Mercè Conesa respondrà en directe a les preguntes dels ciutadans de Sant Cugat. Ja podeu adreçar les vostres qüestions al programa trucant al 93 589 88 99, enviant-nos un mail a liniadirecta@tvsantcugat.cat o a través de les xarxes socials, a Facebook o Twitter. Recordeu, dilluns 1 de desembre, en directe a les 8 del vespre a Televisió Sant Cugat.